Impro! La quarta gran gala de la improvisació. Anem a buscar el primer títol d'aquesta gala. Els més cosins més endins. El públic ho decideix tot. Un aplaudiment per aquest públic! Ells són els guionistes. Uns personatges concursants entregats. Fot-li fins al fons, l'estaca. Estem buscant el millor improvisador de Catalunya. Carai, s'ha disparat això, la filla, t'ho juro. Improstar, a TV3, dijous a la nit.